El 26 de gener de l'any 99 es va signar un conveni entre l'Ajuntament i la Societat Coral Erato, en base al qual la planta baixa de l'edifici era destinada a usos públics. Per tant, era un equipament d'ús públic, l'any 99. El mes d'octubre del 2005 hi ha un acord entre l'Ajuntament i els nous titulars de la finca, Fundació Miquel i Nova Cadieiça, per la construcció de 40 habitatges assistits per a la gent gran. En funció d'aquest acord, primer, es concedeixen increments d'edificabilitat. Segon, es preveu que la planta baixa es destinarà a serveis comuns dels habitatges assistits i a serveis d'interès general, una sala d'actes i d'exposicions. 3. Els nous titulars es comprometen a satisfer l'Ajuntament de les quantitats no amortitzades de la remodelació feta a la planta baixa, 16,5 milions de pessetes. Quart, es comprometen a abonar a l'Ajuntament una quantitat no especificada per compensar la pèrdua d'un local d'ús municipal. A l'abril del 2006 s'aprova la modificació del Pla General que permet tot el que hem dit anteriorment. Allò que era un equipament d'ús públic fa només uns anys ha passat a ser literalment, zona d'usos específics de dotacions privades per possibilitar el desplegament d'habitatges assistits per la gent gran de promoció privada. I això continua, perquè al maig del 2007 es signa un nou conveni, fins l'any 2022, de col·laboració entre l'Ajuntament, la Fundació Miquel i la Societat Coral Erato per tal de destinar la sala polivalent de la planta baixa a usos socioculturals. Per això, primer, es deixa sense efecte les compensacions previstes en l'anterior conveni, atès que es garanteix l'ús gratuït de la sala per part de l'Ajuntament i les altres entitats ciutadanes. Segon, assigna una clàusula que diu: si en un termini de 3 anys a comptar de la data d'aquest conveni, el maig del 2007, no s'ha posat encara l'ús del local a disposició de l'Ajuntament, la Fundació Privada Miquel haurà de pagar a l'Ajuntament una indemnització de 300 euros per cada mes de retard. Fent un càlcul ràpid, són uns 15.000 euros, que probablement l'Ajuntament no ha cobrat. Avui, a 1 d'octubre del 2015, el ple aprovarà per a aquest edifici la introducció de l'ús sanitari. De les 4 plantes d'habitatge assistencials per a la gent gran a 10 habitatges per planta, és a dir, 40 habitatges, passarem a una sola planta, amb 10 habitatges. La sala de ball prevista a la planta baixa queda reduïda a 210 metres. Probablement, pel camí també s'hauran perdut una bona part dels serveis comuns previstos inicialment per als pisos. Afegir els usos sanitaris redueix de 40 a 10 els pisos assistits i fa possible un bon negoci privat que consisteix en el lloguer de 3 plantes a una clínica privada per un període de 25 anys. Una operació clarament especulativa en detriment d'un dèficit existent a Figueres com és l'habitatge assistit per la gent gran, sense cap compensació. D'aquesta manera s'haurà tancat un circuit que en 10 anys ja ha convertit un espai d'equipament d'ús públic en un negoci privat.